Uy. Vas.
Bé, continuem aquí a la festa de Sant Antoni, aquí a la disbauja de la plaça de Sant Miquel. Núria, una persona ja molt important dins de la festa de Sant Antoni. Molt treballadora. Sí, sí, tant com important no, eh? Molt important perquè sense la feina vostra no arribaríem a cap lloc. Sí. Escolta, com estàs vivint aquest any, Sant Antoni, estos canvis que han hagut? La veritat que molt bé, la gent està molt contenta, com a organitzadors també estem molt contents perquè per exemple, ahir mateix que ens estrenàvem a la plaça Lluís Companys, va ser tot un èxit. Vam poder, sobretot vosaltres, les càmeres, vau poder filmar i trobem que molt bé. Avui, la jornada d'avui també ha sigut molt participativa, molts de xiquets, petitets com podeu veure, molt guapos. Ara ens acabem de fer la foto aquí a la iglesia i bé, i continuarem la festa esta tarda. Bueno, ja veieu. Present, futur i les càmeres d'Objectiu Alcanar preparant-ho perquè d'aquí 30 anys puguem tornar-ho a veure. Gràcies. Bé, continuem aquí a la plaça de Sant Miquel, davant de l'església, a la porta de l'església. Estem acompanyats d'una balladora ja, diguéssim, professional no perquè no existeix, però veterana sí, Núria. Hola. Veterana sí, no? No, tampoc. Algun anyet, el primer any que ballem. 2 anyets. I ara has començat una mica gran a ballar, doncs no? Una miqueta gran, sí. I què tal? Com se porta aquesta experiència? Molt bé, molt bé. Les coses com siguen, és molt divertit, és una festa fantàstica. Continuarem ballant més anys? Sí, si la salut ho permetissi. Sí, això per supost, això de la salut per supost. Sí. Escolta'm, de l'any passat enguany ha hagut alguns canvis. Què, t'ha agradat aquests canvis que ha fet l'organització? Sí, s'ha notat bastant perquè està més ben organitzat. Els xiquets estan més apartadets i millor. Doncs ja, no res més. A seguir gaudint de la festa, a seguir ballant a la tarda i a seguir que els menús de casa també continuen aquesta tradició tan fantàstica. Sí, perquè els meus de casa tots. Molt bé, moltes gràcies. D'acord, vale, adéu. I estem en Flora. En Flora i en la Magalí. La Magalí que mos vol amagar. Hola, Magalí. Magalí, mira. Està mirant, està distreta a veure aquí què passen. Oco, què passen? Passa aquí lo gegant Miquel. Magalí, hola. Digues hola. No vols dir res? Flora, com vius tu la festa de Sant Antoni? Pues amb molta alegria i molta il·lusió per mantenir una tradició que tenim al poble tan bonica i que cada any, pues, si ja veieu, va més. Tu has ballat molts anys, no? Perquè recordo jo veure't moltes vegades amb ton pare, amb altra gent, etc. Ara, quan no balles perquè... Bueno, per la tarda balles, perdó. Ara no t'has vestit perquè tenies més compromisos. Vas trasladant-los ja a les xiquetes? Bueno, intento, tampoc sense forçar-les, però veig que de moment els agrada i ja veurem el que sortirà. T'han agradat aquests canvis que s'ha fet enguany a l'organització pel tema de ballar, d'intentar adequar la festa a les possibilitats? Bueno, els canvis sempre són positius i són per millorar. Sí, està bé. Doncs bueno, últim missatge. A la gent que veu Sant Antoni, que vos veurà per mig d'Objectiu Alcanar, què els diries?
que vinguin, els de fora, els que no l'han vist mai, que vinguin a viure-ho, que és una festa diferent. Sí, és una festa bonica que bueno, pues ja es veu cada vegada que lluís més la gent i és alegria, és una cosa a celebrar, que vinguin. La Magalí segur que enguany balla l'any que ve més. Sí, Magalí? Ballaràs l'any que ve? Sí. Sí. Molt bé, doncs vinga, Flora, Magalí, a continuar la festa i la tradició. Molt bé, gràcies. Estic acompanyat de dos germanetes. Una es diu... Oda. I l'altra? Mariona. Bé, l'Oda i la Mariona. L'Oda i la Mariona són dos ballarines, dos balladores, no, ho he dit malament, dos balladores de Sant Antoni. Com la vius la festa, Oda? T'agrada? Sí. Sí? I és molt pesat perquè tu ja balles, deixa'm aixecar que et veig que ja soc una mica més... Una miqueta. Te canses una miqueta? Però tu ja balles per la tarda, no? Sí. Tu, Mariona, encara no, tu només balles pel matí. Sí. I què és el que més t'agrada de la festa de Sant Antoni? Quan te visten, vindre aquí a la foto, quan balles de matí, què és el que més t'agrada? Quan ballo. Quan balles? Ja tens una parella fixa, no? Un que balla sempre amb tu? Sí. Sí? Com se diu el teu ballador? Ricard. Ricard, molt bé. I el teu ballador com se diu? Aleix. Aleix. Molt bé, Ricard i Aleix, ja sabeu que les vostres balladores també aquí vos han mencionat. Una pregunta per la Oda, que esta tarda tornaràs a ballar, no? Ahir vas ballar. Sí. Esta altra vegada. Què? Esta tarda tornaràs a ballar. Sí. Se fa molt pesat o no va, dir-nos-ho? O no, se pot aguantar bé? Se pot aguantar bé, però Te canses una miqueta? fa fred. Fa fred? És que saps què passa? Sí, mira, deixa'm contar-te un secret, ¿vale? Tinc la mama allí que se'n riu, però jo et contaré un secret. Una vegada vam provar de ballar al Ball de Sant Antoni a les cases. I saps què passa? Que com aneu tan vestides, les xiques sobretot, si balléssim a l'estiu, suaríem tant que no podríem fer la festa. Llavors la tradició ha de ser ballar a l'hivern quan fa fred. Sí, però és que, bueno, fa fred igualment. Bueno, però llavors saps el que va fer tant la Oda com la Mariona, sobretot la Oda que a la tarda ballarà, saps el que és? Ballar molt bé, molt ràpid, per no tindre fred. D'acord? Vinga, guapíssimes. Estem en un acte molt important de la festa de Sant Antoni. Una festa molt important, la festa de Sant Antoni, que és la foto del migdia, que tots els balladors, menuts, grans, més menuts, més grans, més alts, més catxets, i els majorals organitzant per a fer una fotografia per a la història. Perquè aquestes fotografies són aquelles que després queden al record de totes les persones. I ara, a poc, se desmunta la foto. És un tema també important, fixeu-vos a les mamàs com estan ara sortint ja a buscar a les seves criatures des de la porta de l'església de Sant Miquel. Despedim d'Objectiu Alcanar per al món.